I a Bogotà, a Colòmbia, una explosió a un pis ha deixat al manco 4 morts i 30 ferits, dels quals 18 són menors d'edat. L'incident s'ha produït a un edifici de 3 pisos on hi havia una empresa dedicada a fabricar metxes que es fan servir a un esport tradicional i pel qual es necessita la manipulació artesanal de la pólvora. Es descarta la hipòtesi d'un atemptat.